el Barça que ara ens porta èxits contínuament és fruit de l'esforç de la il·lusió de molts, entre els quals hi ha l'actual president del Barça, Sandro Rosell, que va arribar com a directiu fa 10 anys, que després va deixar la directiva i va tornar ja com a president. Ens acompanya també el Carles Reixach, que nosaltres li fèiem assessor esportiu del president Rosell, exjugador, exentrenador en l'època del Dream Team. A més, després ho recordarem, és l'home, un cop de cap d'ell va ser el que al final va fer possible, entre d'altres esforços, que Leo Messi fos avui jugador del Barça, després ho recordarem. I donat que ser del Barça també vol ser la veu dels que viuen el barcelonisme fora del terreny de joc, Ferran, hem volgut comptar amb el Ferran Adrià, que ha guanyat 10 pilotes d'or, l'equivalent a 10 pilotes d'or en el món de la gastronomia, i que, per tant, si m'ho permets, jo et batejaré com el Messi de la gastronomia. T'agrada? Molt bé. Fa 33 anys, liderat per el president Núñez, vam començar un projecte que es diu La Masia, que ha funcionat, que totes les altres generacions que han vingut després del president Núñez hi han cregut, tots els presidents posteriors, totes les juntes, tots els tècnics, i ens ho creiem de debò, ens creiem de debò que aquest model funciona i invertim cada any molts diners en aquest model. Jo crec que ara, per exemple, el Barça l'avantatge que té és que en els últims temps els entrenadors que hem tingut, des de l'època del Cruyff cap aquí jo, el mateix Rijkaard, el mateix Van Gaal, el Pep, el Tito, el Roura, tots els diuen el mateix, i bàsicament, i aquests coneixen unes coses i no els han fet voltar el camp. I ara el Barcelona té un futbol definit, un futbol que primer saben que el més important és dominar la piloteta, que el tema és no perdre-la, que és jugar-la, que el córrer és important però no tant, com la gent deia. Jo ja ho deia, jo sí que anava adelantat, saps? A mí lo que me da del Barça son las consecuencias de lo que es el Barça. A mí me han enseñado fa temps que lo importante no es lo que fas, sino las consecuencias de lo que fas. Cuando vas para el món, es que es una marca increíble, y això és lo important d'aquest Barça, no? Lo que ha aconseguit a nivell de marca, no? I jo crec que l'ha aconseguit una cosa molt senzilla, vull dir, està molt bé, tothom que ha treballat molt, l'ha fet molt bé, però és el talent. El més important, però, no és només el fet que hagin coincidit tots aquests grans jugadors que fa tants anys que estan en el club, sinó el fet que, a més, transmeten una quantitat de valors que des de la Masia, des de petits, els hi volem posar, els inculquem als nanos quan entren a treballar o a estudiar i a entrenar a la Masia, que és el valor de l'esforç, del treball en equip, de la humilitat, també de l'ambició bona. Tot això lligat ha fet que coincidís que aquests grans jugadors s'unissin en el mateix moment de la història, però a més amb uns valors que de debò els porten a dintre del cor, que és el barcelonisme i el catalanisme. L'ètica del repte versus l'ètica de l'impacte, no? Fins i tot perdent, un es pot superar a si mateix cada dia. És a dir, és l'ètica del repte que busca la superació personal, el guanyar contra un mateix, i l'ètica de l'impacte que busca només ser millor que l'altre, sense, potser, que sigui necessari millorar un mateix. El Barça és un club català i catalanista que defensa la cultura catalana, però integrador, és un club que vol ser el primer club de moltíssima gent arreu del món, evidentment de tota Catalunya, també de l'estat espanyol, d'Europa i del món. No ens importa la raça, les idees polítiques, no ens importa les tendències. El que nosaltres volem és aunar i que hi hagi moltíssima gent que sigui del Barça, quanta més gent millor, i a més amb una focalització important sobretot en els nens. Gràcies per ser amb nosaltres avui en aquesta presentació del Ser del Barça és, que està claríssim el millor que hi ha. Gràcies.